arriba el moment de presentar el primer rap. RAP. Un rap de bola de drac. Oye. Oye. Calonja 2015. Calonja 2015. Com esteu? Mans amunt. Seguiu així. Tot és molt fabulós, misteriós i somiador. Units a Goku, no hi ha cap perill. Units a Goku, no hi ha cap perill. Units a Goku. Units a Goku. Som fill de les estrelles. No us tinc cap por, no us tinc cap por. Fugiu, maleïts monstres. Fugiu d'aquí, fugiu d'aquí. Tot és molt fabulós, misteriós i somiador. Vull viure aventures i vull viure-les amb tu, amb tu. Perquè sé que també ho vols amb tu, perquè sé que també ho vols. Calonja 2015. Vinc volant, volant, sempre amunt. Volant, sempre amunt. Units a Goku. Units a Goku. Units a Goku. Necessito un Goku. Vull fusionar-me aquesta nit. Cabaret, pangim, panjam. En directe, en 3D. Potser en streaming o pel YouTube. Escolta, tu, no sé si això són músculs o són un bon parell de pit. Un bon parell de... Necessito un voluntari, no voluntària. Si hi ha algú que vulgui que aixequi la mà i vinc volant. Calonja 2000.